Jo crec que hem fet un treball molt intens. Arribarem al Congrés amb un debat obert dins de l'organització en el qual va participar moltíssima gent i que finalment s'ha reflectit en un èxit en el vot a les ponències que ha sigut majoritari. Hem acabat amb el tema dels símbols i el Bloc es presenta a la societat valenciana com un partit ben posicionat, institucionalitzat i amb moltes ganes d'afrontar les conteses electorals que en venen. En este congrés va eixir una executiva més reforçada que tindrà dues parts fonamentals. Una, la part d'organització que jo encapçalaré, que serà una part molt professional, amb gent jove i que s'encarregarà de cohesionar el partit i de preparar-lo de cara a les conteses. I una altra banda, que serà la banda política, on hem conjugat experiència i joventut i que s'encarregarà de llançar el missatge a la societat valenciana, un missatge que pretén donar solucions de benestar a tot el poble valencià en clau valenciana, sobretot en clau valenciana. I pense que els resultats estan a la vista, que l'organització majoritàriament dona suport a este nou impuls que volem donar al partit. El Bloc té l'aspiració d'ocupar l'Espai Valencià de Progrés, que és aquest tercer espai de la política valenciana que pretén donar solucions polítiques des de València i sense cap hipoteca a Madrid i que pense que el Bloc, com a força majoritària d'aquest espai, té l'obligació de liderar de cara a un futur. Pense que estem en una bona predisposició, pense que el context polític ens afavoreix, un partit popular que veiem està desintegrant-se, un partit socialista que no sap ben bé quina és la postura que té que prendre, que està perdent un poc el nord, i nosaltres que arribem més cohesionats que mai i amb una força tremenda. Les noves tecnologies van a ser fonamentals. Ja he anunciat este matí que una de les primeres coses que faré des de l'organització serà canviar la web, fer-la més operativa, fer que la gent pugui participar activament en foros de debat, enviant allò que li parega, per a que nosaltres tinguem coneixença de quina és l'activitat política que està fent-se arreu del país. I aquesta web té que ser el punt d'encontre de tots els militants del Bloc Nacionalista Valencià. I aquest punt d'encontre l'utilitzarem després per a nosaltres, des de la direcció, llançar el missatge als nostres militants i organitzar d'una manera efectiva tota la base social que tenim i que estigui assabentada d'allò que la direcció va fent dia a dia. Nosaltres volem transparència i dins d'aquesta transparència és fonamental la comunicació en els nostres militants. Nosaltres estem convençuts que les noves tecnologies, ja ho hem vist en el cas de la polèmica d'Obama en la BlackBerry i tot allò, nosaltres anem a apuntar-se a aquest carro perquè pensem que és fonamental. El Bloc és un partit que no té la possibilitat d'arribar als grans mitjans de comunicació perquè la política espanyola li interessa un partit fort nacionalista valencià. Però no ens hem de lamentar, el que tenim que fer és prendre el lideratge i sabem que la gent jove cada vegada veu menys la televisió, cada vegada llegeix menys els diaris, però cada vegada utilitza més les noves tecnologies i ahir és on anem a incidir. Estem fent un treball a les Corts, que és un treball que està aplicant la política de baix cap a dalt, arreplegant les inquietuds de la societat valenciana i portant-les a les Corts, i jo crec que aquesta feina té que tindre resultats positius perquè estem fent-la ben feta. Ens falta recórrer un camí, cohesionar el partit, aplicar finalment aquesta política de baix cap a dalt que estava dient, fer-la efectiva en cada un dels territoris, però pense que partim d'una posició molt bona. Només que hi ha que veure l'èxit que hem tingut, l'acte de cloenda, la sala està totalment plena i la gent s'ha volcat finalment en la direcció i en el partit.